Benvingudes i benvinguts al blog del Consell, un blog que, com cada divendres, us vol portar l'actualitat de l'esport escolar que es viu a Barcelona. Ho fem a través de notícies, reportatges, entrevistes i seccions especials com els tips del Consell o el partit de la setmana. Avui parlarem de patinatge, de rugbi i de bàsquet. Si vols saber més sobre aquestes activitats, queda't amb nosaltres els següents minuts. El passat dissabte es va celebrar la trobada de patinatge organitzada per la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona, una trobada anual que va acollir a centenars de nenes i nens del programa Convivim Esportivament. L'escola Ferrer i Guàrdia va acollir aquesta trobada anual. La Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona aplega cada temporada a milers de nens, nenes i joves que viuen a barris on l'oferta esportiva és insuficient. Una de les disciplines que més dinamitza escolars i famílies és el patinatge. Dissabte, l'escola Ferrer i Guàrdia de Ciutat Meridiana va acollir un indispensable per a tots els amants de l'esport sobre rodes. Es tracta de la trobada anual de patinatge organitzada per la Fundació del Consell, amb el suport de les monitores de patinatge i hoquei patins del programa Convivim. Durant tot el matí, els assistents van contemplar el resultat final de les coreografies que han preparat els participants del Convivim al costat dels seus monitors i monitores durant els darrers mesos. Un esforç i un treball en equip que va tenir la seva recompensa al pati del Ferrer i Guàrdia, amb aplaudiments i obsequis per a totes i tots, gentilesa dels col·laboradors del Consell. Un cop exhibides totes les rutines, el grup de monitores va oferir un espectacle de tècnica per tancar la jornada. La Neus, la Irene, la Júlia, la Mònica i l'Estel van realitzar una successió de girs, salts i moviments dinàmics que van sorprendre a tothom. Finalment es va celebrar un tercer temps on pares i mares havien preparat un pica-pica per recuperar forces abans de tornar a casa. Hoy he hecho patinaje, a pasarlo bien y a disfrutarlo. Y a comer. Y a comer pica-pica. Bailar un baile. Después de terminar todo, han bailado los profes. También hemos jugado al juego de las cajas, después de la araña. Ha sido muy chulo y me lo he pasado genial, quiero repetir. Fa 2 anys ja dèiem que la cosa anava funcionant de mica en mica. Aquesta tercera trobada de patinatge que fem en l'Escola Ferrer i Guàrdia del projecte Convivim Esportivament és la constatació d'aquest fet, no? I, per tant, estem molt contents perquè, mica en mica, a la zona nord i a d'altres barris desafavorits de la ciutat, el patinatge és una realitat sòlida. Per una altra banda, també sabem, com diria, l'agrada de dir al director de l'escola de la ciutat comtal, estem en el quilòmetre 5 d'una marató. I això no s'acaba aquí, això necessita continuïtat. Per això demanem a la gent que dona suport a aquest programa que es mantingui a la zona nord, als barris desafavorits. El futur va en rodes. La trobada de patinatge d'enguany va comptar amb la participació dels grups Convivim de les escoles Ferrer i Guàrdia, Antaviana, Elisenda de Montcada, Alfonsa Cabín, Ramon i Cajal, Ramon Berenguer III, Trinitat Nova i Turó. Una trobada per unir i promoure l'esport base entre persones i centres docents de diferents punts de Barcelona. L'esport inclusiu promou la pràctica d'esport entre persones amb discapacitat o no, perquè tothom pugui practicar una disciplina esportiva segons les seves capacitats. Doncs bé, durant aquesta setmana s'ha celebrat la primera trobada de rugbi inclusiu a la Marbella. Tot un èxit de participació entre tots i totes. La trobada de rugby inclusivo consiste
la participación de diferentes escuelas de la zona de educación especial y la dinamización de las diferentes estaciones y espacios donde participan en la dinamización 4 entidades de la zona. Una es el CEP, las otras 2 que pertenecen también al Consell son Superacció y Lexia, y hay una 4ª entidad que es el BUC Rugby. A diferencia de otros deportes, que es como cualquier otro deporte, lo que estamos haciendo es el escoger una metodología que permita a todas las personas poder participar. Entonces hemos dividido el campo en diferentes estaciones donde los juegos son de participación y son juegos que ya conocen, pero adaptados al rugby. I en el partit de la setmana avui posem el focus en l'hoquei patins. En l'encontre disputat entre l'Institut Montjuïc i el Col·legi Alemany hi van guanyar, sobretot, els valors dels esportistes, tècnics i familiars. L'equip d'hoquei sala de l'Institut Montjuïc és un grup modèlic del programa Convivim Esportivament a l'hora d'aplicar els valors a l'esport. I el seu entrenador, Vicente Remacho, és un referent dins la fundació del Consell. La jornada 2 de la segona fase de Lliga Infantil del CEP es va celebrar dijous 28 de març en el mateix Institut Montjuïc entre els joves del Convivim i un equip de jugadors i jugadores del Col·legi Alemany. El seu entrenador, l'Andrés Barrientos, forma part de l'Observatori del Consell. En aquest sentit, el bon comportament, abans, durant i després del joc, va imperar durant tota la jornada. El partit va ser un exemple impecable de joc net en les lligues esportives de nens, nenes i joves de Barcelona. Pel que fa a la puntuació, el conjunt del Convivim es va avançar al marcador des de la primera part davant un equip visitant que va buscar ocasions de gol fins a l'últim minut i que va aconseguir retallar distàncies en un darrer terç intens. El resultat final va ser favorable al Montjuïc amb 9 punts a 3 contra el Col·legi Alemany, però no reflecteix el treball previ que demostren ambdós equips sobre el terreny de joc. Personalmente me esperaba ir un poquito más igualados por los 2 partidos anteriores contra ellos. Es un equipo que siempre nos ha costado, pero hemos mejorado mucho y este partido ha ido muy bien. Mis compañeros pues me caen muy bien, me apoyan mucho y no puedo ganar si no están ellos, claramente. Molt bé, la veritat, m'agrada molt l'ambient que es forma amb el partit i he vist un bon partit, m'ha agradat molt. Jo en principi sempre li dic que no té que baixar els braços, que té que sortir a donar-ho tot i sobretot a disfrutar, que és el que jo li aporto, que té que disfrutar amb l'esport. El equipo es una mezcla de jugadores de años anteriores con jugadores iniciales que están aprendiendo la técnica base, pero a pesar de esto están congeniando bastante bien y de momento estamos cosechando bastantes victorias, por no decir que todas. No hemos perdido ningún partido hasta ahora. Han formado un grupo a través de estos valores que trabajamos y hoy por hoy no hay tanta diferencia entre los nuevos como los anteriores. Va ser un partit en què un equip va ser molt superior tant en número com en tècnica i en idees i al final el Montjuïc va ser un just guanyador. El Col·legi Alemany va lluitar tot el que va poder i ha sigut un partit molt entretingut. Treballi on treballi, el més important sempre és tractar d'educar a través de l'esport. Jo estigui on estigui, sempre és el mateix, sempre és la mateixa intenció. El partit d'hoquei sala del passat dijous va ser, en definitiva, una clara demostració que els esports d'equip del CEP, diversió i valors, combinen perfectament. Quan parlem de qualitat, també ens referim a la idoneïtat del material. Un dels nostres patrocinadors, la botiga esportiva Uala, ens ajuda a donar aquesta qualitat a través dels seus productes, ja sigui els nostres esportistes, tècnics, tutors i tutores de jocs, escoles i clubs. Avui, en la secció de l'entrevista, parlem amb Josep Maria Planes, responsable de vendes de Uala. Nosaltres tenim camins a recórrer per augmentar
de repercussió dins l'esport i teníem molt clar que volíem algun partner que ens vinculés tant a nivell d'imatge com a nivell de gent a la qual tu et dirigeixes, no? O sigui, el Consell Escolar, donar totes les seves categories, tots els seus esports, ens vincula amb el nostre target de públic objectiu per venir aquí. Compartim els valors de potenciar l'esport, tot allò que és inherent a l'esport, no? Doncs l'esforç, la superació, té a veure amb una actitud més que no pas amb un resultat. Nosaltres el que volem és que ens associïn això a una manera de fer, no? La manera de fer del Consell, de donar l'esport com a eina, com a mitjà perquè els jugadors, la gent, els xavals joves creixin, evolucionin, el compromís entre nosaltres, el treball en equip, que no és més clar que l'empatia dins un camp d'esport o dins una botiga que tu has d'empatitzar amb la persona que t'entra per intentar-li complir les seves expectatives. El client ve aquí necessitant alguna cosa, jo em poso a la seva pell per realment entendre què li fa falta. Doncs nosaltres volíem, com a botiga, com a empresa, volíem vincular-nos a això, a algú que cuidés l'esport, com igual nosaltres cuidem el nostre esport, que no deixa de ser el vendre. Té a veure amb una consolidació tant a nivell de negoci. Nosaltres ja ens barallem amb els nostres proveïdors perquè ens ajudin a oferir uns preus molt atractius, tant a nivell del producte obligatori, com són les pilotes, com el textil. La idea és seguir-nos vinculant amb tot allò, tots aquells projectes que tiren endavant tant el Consell com la Fundació, com per exemple la Superacció, que també aquest any hem col·laborat activament, amb donació de roba, estan allà també amb calçat, forçar l'utilització de l'esport com a eina d'integració, com a eina de millora pels xavals joves, com a eina de creixement per la gent de formació. Aquesta seria el nostre pas endavant, entenc. Fa uns anys que les granges d'aquí ens vàrem unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor per ser... Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra. Queden pocs dies per començar el Campus Zona Bàsquet, el vostre espai de perfeccionament d'aquesta disciplina esportiva durant les vacances de Setmana Santa. Per segon any consecutiu, Basquetlona col·labora amb la Marbella per donar qualitat al perfeccionament de la tècnica i la tàctica del bàsquet. La Basquetlona gestiona un club del barri del Poble Nou, que és Club Esportiu de Bonalmar. És un club de bàsquet exclusivament i que necessita pistes per desenvolupar la seva activitat. Lloguem pistes al CEM Marbella i vist la seva qualitat de l'espai, de l'entorn, doncs vam pensar que fora del que és la temporada esportiva organitzar campus. I va ser com d'alguna manera ens vam unir en les nostres necessitats, les del CEM Marbella i les de Basquetlona com a gestor del club de bàsquet. L'espai del CEM Marbella és privilegiat, ofereix moltes possibilitats als nens amb un esport per fer un esport de qualitat i esperem continuar molts anys col·laborant. Des de la diversió, des dels jocs, des de la interactuació entre els nens, amb els entrenadors i monitors, intentarem millorar el nivell de bàsquet de cadascú dels nens, tenint clar que el que tenim entre mans són nens i s'han de divertir. Tenim monitors i entrenadors, com us deia, molt preparats, amb una titulació molt específica en aquest ram i pensem que, com a continuació de l'any passat, és la millor oferta que podem oferir, que els nens es diverteixin i que la conseqüència d'això sigui millorar el seu nivell de bàsquet. Fent un repàs i una valoració, les famílies ens van traslladar que estaven molt contents, que els nens havien quedat sorpresos dels jocs, de la manera de fer el campus. I això ens ha animat a continuar, a intentar fer coses noves que esperem que siguin de l'agrat també dels nens i per molts anys. És millor esportista el que sempre guanya? Saps què és el joc net o el fair play? I més important, saps practicar-ho?
En la secció de tips d'avui us apropem un seguit de consells per practicar el joc net, per convertir-vos en el referent dels vostres companys i companyes, en un exemple a seguir. Avui, en la secció de tips, Joc net, l'aprenentatge de fer esport. I el consell de la setmana és Joc net, l'aprenentatge de fer esport. L'esport és salut, però a través d'ell també podem aprendre i adquirir molts valors que ens ajudaran a créixer i a convertir-nos en la persona que volem ser. Els valors són guies i pautes que ens marquen les directrius d'una conducta ètica i moralment coherent. Es converteixen en indicadors del camí que volem seguir. Ens permeten trobar el sentit del que fem, responsabilitzar-nos dels nostres actes i acceptar les seves conseqüències. En el món de l'esport, molt sovint veiem casos de competicions esportives que acaben en baralles entre esportistes, famílies i fins i tot entre el públic, donant un pèssim exemple als nostres infants. Al CEP optem sempre pel joc net i és per aquest motiu que a continuació et presentem els següents consells de Fair Play. 1. Juga net. La victòria perd el seu valor si no es conquereix de forma honesta i justa. Enganyar no aporta la satisfacció de guanyar pels veritables mèrits. 2. Juga amb l'objectiu de guanyar, però accepta la derrota amb dignitat. Participar va més enllà de perdre i guanyar. Aplaudeix les bones accions i l'esforç dels i les altres. Ser capaç de perdre amb un somriure és també una victòria. 3. Accepta les regles del joc i les decisions arbitrals. Tots els jocs i esports necessiten regles que ens guiïn, per la qual cosa cal entendre-les i respectar-les per a comprendre millor el seu funcionament i, per tant, ser millors esportistes. 4. Competeix o practica esport amb respecte. El respecte cap a tots els agents implicats també forma part del joc. Predica la importància del respecte i dona exemple amb el teu comportament. 5. Ajuda i dona suport als altres. Independentment de si són o no rivals, ajuda els teus companys i companyes de joc quan ho necessitin. Treballa la companyonia i el treball en equip. 6. Rebutja i denuncia les pràctiques negatives. Si veus que algú fomenta males pràctiques com l'engany, el racisme, la violència, etc., no dubtis en denunciar-ho. El suport mutu ens dona força per combatre les injustícies. I 7. Diverteix-te i gaudeix de ser part de l'acció amb respecte i honestedat. Practiquem esport per compartir, per fer amics i amigues i per passar-ho bé. I amb Joc net, tot això és possible. Un consell educatiu per un esport sa i digne. I arriba el moment de saber què passarà a la ciutat de Barcelona dins del món de l'esport escolar en els pròxims dies. L'agenda del Consell està dissenyada per a que tu, els teus amics i familiars, us inscriviu a totes les nostres activitats. I fins aquí el programa d'aquesta setmana, un programa en el qual, a part de la pura pràctica esportiva, han tingut molta importància els valors. Si vols seguir connectat amb nosaltres, una manera fàcil de fer-ho és seguir-nos a les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter i Instagram. I una manera molt còmoda és descarregant-te l'APP del Consell. Res més, fins la pròxima i que gaudiu de la setmana!